Tenim el plató de revista de societat a dos representants de l'associació Avalus i els passe a presentar-los ells i els comente per què. La primera és la presidenta d'Avalus, Isabel Colón. Què tal, Isabel? Benvinguda a revista de societat. Hola, buenas. I Rubén Cuadros, organitzador de Avalus. De la gala. Organitzador de la gala de Avalus, efectivament. El motiu pel que estan així, amigues i amics de revista de societat, és per la gala que va tindre lloc en la ciutat de València, en particular el dissabte. Si ens estan veient en la nostra edició de diumenge o de dilluns, ja hauran fet tard, però si ens veuen durant divendres o dissabte, pues, encara fan... encara poden arribar a aquesta gala que s'està celebrant en la ciutat de València. Es celebra en favor de l'Associació Valenciana d'Afectats per Lupus. El primer, i crec que és imprescindible posar als nostres espectadors en situació, és saber o conèixer un poc més què és el lupus, Isabel. Bueno, el lupus és una enfermedad d'origen immunològic. El sistema immunològic totes les persones ens protegeix. En aquest cas, en nosaltres, en els malalts de lupus, passa el contrari, ataca al mateix, per raons desconegudes, ataca al mateix cos, en òrgans interns, pell, articulacions, està involucrat en tots els temes i ataca d'una manera provocant una inflamació que no deixa funcionar l'òrgan bé, provocant un deteriorament de la salut i a moltes voltes està inclús grave si n'hi ha en els ossos, en les articulacions, s'inflamen i en la pell produint unes erupcions prou significatives, poden ser paregudes a unes cremes de sol prou intenses. Isabel, lupus està per dalt del ràtio com per ser considerada enfermedad rara, no? Correcte. Sí, n'hi ha un gran número de persones afectades de lupus, cada vegada se detecten, se diagnostiquen més persones en lupus, no se sap per què, i entonces la prevalència és molt alta i ja no se considera una enfermedad rara. Sí, una enfermedad poc coneguda, per això és la feina de les associacions, el donar a conèixer i que les persones afectades de lupus que s'han diagnosticat sàpien que n'hi ha una associació que la poden ajudar. Estem parlant que afecta al voltant d'un 1% de la població en Espanya i d'aquest 1%, el 90% són dones d'entre 15 i 55 anys, si no estic mal informat. Isabel, hem tingut moltes associacions d'enfermetats rares en revistes de societat a les que també hem volgut que aquesta finestra, la televisió, fora la seva finestra cap a la comunitat valenciana i cap a la societat valenciana. La bona qüestió és la següent. Sempre el problema que una enfermetat rara és tan poc coneguda o afecta tan poca gent que a vegades no és rentable investigar sobre ella. Quan ja passa de la ràtio, com és el cas del lupus, s'estem trobant que no és una enfermedad rara, està per dalt d'aquesta ràtio de gent afectada, però sí que és de baixa investigació. Per què és això? Ho desconeguem, perquè inclús no tenim un tractament específic. O sigui, no hi ha un medicament específic pel lupus. Depèn de l'òrgan que està afectat, una persona pot tindre un o diversos òrgans afectats. Entonces se li portarà un especialista i un tractament específic. És una enfermedad molt individual. Cada persona ho desenvolupa, se li manifesta de maneres diferents, porta tractaments diferents, desenvolupa, degenera, o sigui, una enfermedad molt degenerativa, pot crear molts problemes perquè els tractaments són molt agressius i comporten, a més de la mateixa enfermedad, un deteriorament de la salut a conseqüències dels tractaments. Rubén, jo no sé si la gent realment està conscienciada de lo que és el lupus. La gent, hi ha pràcticament gent que lo desconoce, no està informada, no sabe tampoc que existe una associació on les poden ajudar. Per això el motiu també de la gala ha sido que la gent pueda conocer lo que es la asociación. ¿Concienciar, tú crees que es una de las labores fundamentales de esta gala que está haciendo? Sí, más que nada dar a conocer lo que es la asociación y lo que puede ayudar a las personas que lo tienen. Porque también lo que es fundamental es recabar fondos, ya que si no se destinen molts para la investigación, pues bueno, te quieres ir todo prácticamente de capital privado, ¿no? Sí, porque además es una asociación que no recibe ninguna subvención, no tenemos ayudas, entonces yo conocí a la asociación, les propuse organizarles una gala y así lo he hecho.
Molt bé, doncs conta-mos, primer com sorgís, no? Esta connexió entre vosaltres i com decidiu conèixer-vos. Nos conocimos el 10 de mayo, que es el Día Mundial del Lupus, en lo que era la mesa de cuestación, y entonces yo les propuse organizarles una gala benéfica, se hizo una reunión, se propuso a la junta directiva, dijeron que adelante, y el sábado pues el sueño que yo tenía se haría realidad. Isabel, ¿cómo recogió ese guante que vos llanças a Rubén para tirar-vos un cable? Pues la verdad, una sorpresa molt, molt gran. És d'agrair l'esforç que ha demostrat, i de veritat és que sempre n'hi ha persones bones que volen ajudar, i és Rubén una de les persones que han comptat en aquesta ajuda. Estem molt agraïdes. Rubén, contamos qué es lo que va a pasar este día. La gala se hará en el Salón de Actos de la ONCE, la Gran Vía Ramón y Cajal, número 13 de Valencia. Uh-huh. Se ha puesto un donativo de entrada de 5 euros. Uh-huh. Nombraremos, la primera parte será un acto protocolario donde vamos a nombrar madrinas del acto a doña Marisa Marín de Monzonís, uh-huh, y a la señora doña María Irene Beneito. La verdad que para ellas fue una sorpresa, han aceptado. Y los dos amigos de revista de Sociedad Llamés, dos personas que están también muy involucradas en los compromisos sociales, ¿no? Para, sí, para estas causas. Amparo Lacomba también asistirá. Claro que sí, como no. Es la Orden. No podía faltar, yo te voy a decir, pero Amparo Lacomba no podía faltar. La Orden también nos han dicho que asistirán muchas señoras. La Orden de querer saber. Asisten también casas regionales, fallas, asociaciones, entidades. Uh-huh. Nos han confirmado también su asistencia al concejal don Manuel Camarasa del Ayuntamiento de Valencia y la señora doña María Dolores, también concejal del Ayuntamiento de Valencia. Luego, a las 10 será la apertura de puertas, uh-huh, a las 10 y media será la recepción de autoridades invitados, la gala empezará a las 11, son 2 horas y media de gala, uh-huh, y luego habrá una danza que vienen todo un grupo de señoras vestidas de valenciana. Luego será el acto protocolario donde yo digo un discurso. Luego, seguidamente, ¿Fins a quina hora demà tindré actes? Está programada que la gala empiece a las 11 hasta la 1:30 de del mediodía. Una mitja del migdia, sí. O sea, que si ens estan veient en la edició del dissabte, ja probablement no arriben, però bueno, que sàpien i sobretot que prenguen consciència d'aquesta enfermedad, que és el lupus, i que cada volta afecta a més gent, es desconeix el motiu i sobretot es desconeix de moment la cura, Isabel. La cura, pues la veritat que no se veu clara, tampoc se sap, és una enfermedad crònica, que és, o sea, la vas a patir durant tota la vida. Isabel, moltíssimes gràcies per estar en Revista de Sociedad, per contar-nos això, i Rubén, moltíssimes gràcies i que hi hagi molta sort en aquesta gala. Gràcies. Gràcies.